Tots els productes turístics dels municipis de la província per a planificar vacances i escapades en aquestes dates o les que vindran en un únic espai. El Racó dels Pobles, la nova oficina de promoció provincial ubicada en ple centre de València, al carrer Poeta Querol, obre les seues portes als pobles valencians. Vam pensar que teníem un lloc inimaginable en la millor zona del centre de València per a poder vendre el que era el turisme d'interior i el turisme de costa. Estem convençuts que això va ser un punt important per a que la gent de València, a part des de fora, la gent de València, que ens coneguin les comarques. Creiem que som els més desconeguts. Tot el que és turisme interior està per fer i el turisme de costa està també per fer. I el que intentem és, en vez d'estar en el 11% del PIB, a veure si podem pujar al 14% del PIB. Així es mostra a manera d'aparador tot el que pot oferir el nostre turisme de costa i d'interior, junt amb paquets turístics a través d'agències de viatges que faciliten estades o visites en la província de València. ...56 municipis i 9 mancomunitats de municipis donaran a conèixer la seva oferta turística a visitants, turistes i ciutadans de la ciutat de València, perquè cada setmana un municipi o mancomunitat compta en l'espai promocional de dijous a diumenge per a exposar la seva oferta i promocionar els seus productes més turístics. Se ha puesto a disposición de los ayuntamientos y mancomunidades de nuestra provincia para que totalmente gratuito puedan desarrollar toda la promoción gastronómica, cultural, de eventos y folclóricos y por tanto un escaparate, una ventana abierta del municipalismo a toda la oferta turística de nuestra provincia. L'acció de promoció de l'oficina es reforçarà en distintes exhibicions d'artesania, degustacions gastronòmiques i actuacions folklòriques i es mantindrà oberta el dijous i divendres, de 10 del matí a 7 de la vesprada ininterrompudament i els dissabtes i diumenges des de les 10 del matí fins a les 2 de la vesprada.